nins, nines, nadons, homes. L'especial és que una de les dues cames que tenc m'ha anat fent mentre en Llucià, en Suso i en Miquel xerraven, m'ha fet veure que no somiava, que això anava de veres. I clar, ara després d'ells, jo no sé ben bé el que he dit. Però, si és necessari que digui qualque cosa, intentaré no cansar-vos. No cansar-vos gaire sobre ell. En Miquel Flaquer, en Joan Fuster, en Paco Galián, en Pere Cortada, i tal qual n'hi hagi més gent, són els que m'han dut en aquesta situació. Per jo inesperada, fa un any i busc. Ells són els responsables de la celebració d'aquest acte. I ells, les vull dir que no és per la meva part merescut, malgrat s'hagin tot el dit en promoure-lo. Gràcies, amics. L'Associació Cultural Cap Vermell, a la que els esmentats pertanyen, i edició en Documenta Balear, han cregut en la meva persona i sembla haver-los agradat els meus textos periodístics vessats a la meva primera etapa de 16 anys, 1962-1978, a la revista Cort i al Diari de Mallorca. Gràcies per aquesta confiança. Qui foren els que estimularen la meva dedicació al periodisme? Doncs el mestre d'escola Joan Llull, Miquel Moll, Antoni Flaquer Solleric, els meus professors de l'època d'estudiar. Ells em deien que les redaccions i els escrits eren el meu, i foren ells que m'empenyeren perquè, durant les vacances d'estiu, per desconnectar de l'estudi de l'assignatura de matemàtiques que havia suspès durant el curs, les mates sempre les vaig suspendre, jo. I així m'ha anat. I volien canviar les cròniques sobre l'actualitat dels pobles als diaris de ciutat. Així aconseguiren que s'arrelés dintre meu el cuquet de la secció literària. Un any més tard vaig respondre a la convidada don Joan Llull i don Vicenç Nadal per substituir-los com a corresponsals, respectivament, de Cap de Mèrica a la Ratllada, a Diari de Mallorca, sense deixar de banda en cap moment els meus articles a Cort. Elaborar un arxiu de 6.600 informacions integrades per notícies, entrevistes i reportatges referits tots al municipi de Cap de Mèrica, escrits durant 32 anys de la meva vida, la segona etapa fou de 1988 al 2004, ha suposat per mi tot un plaer. Traduir del castellà al català frases, paraules, escrits, comporta el seu temps, i amb més motiu si, com és el cas de qui vos parla, els coneixements provenen de llegir les rondalles mallorquines o fer teatre o comèdies en la nostra llengua. Tanta sort de les correccions dels companys de Cap Vermell. Prèviament, seleccionar les informacions, dividint-les en matèries o seccions, m'ha fet obrir una vintena de gruixos superxius en ocasions difícils de manejar. El senyor Bala de Cap de Vera, aquí present, i el Departament de Cultura de l'Ajuntament, vull oferir-los tot aquest material per a l'Arxiu Municipal per si pot ser del disc d'utilitat, ja que em consta sembla mancat de documentació corresponent en els anys que aquí queden expressats. I vull deixar patent el meu agraïment de l'Ajuntament per la seva aportació. Girant-lo ara cap enrere, el llibre que vesteix aquelles cròniques, especialment els gadellins i cales atgeders, les haurà de fer reviure multitud de fets, situacions, esdeveniments, moments dolços i no tants, els quals, el mateix que m'ha passat a mi recopilant aquests treballs, permetrà a tots els que dediqueu part del vostre temps a llegir-lo retornar anys enrere, en què tots érem més joves, i recuperar sensacions viscudes per molts ja oblidades. Allò que girant l'ullada cap enrere ofereix no és altra cosa que història pura i vertadera de Cap de Vera, Cala Ratllada i de tot el nostre terme. Moltes persones, veïnes del poble, es veuran aquí reflectides, i això si no troben el seu nom entre els capítols del llibre, que em porta molt de noms, a Baltana.
Realment sou vosaltres, i d'altres que lamentablement ja no hi són, els que algun dia foren notícia, els autèntics autors del llibre, els protagonistes d'aquestes pàgines que faran que pugueu passar a la posteritat. Un servidor únicament ha estat el transcriptor d'uns fets que he procurat tractar de forma trempada i plaent, amb moltes anècdotes que de ben segur vos divertiran, vos ho faran passar bé, que és el que es pretén i vos desig. De veritat, estimats amics, que paga la pena poder reviure, malgrat sol sigui un moment, el nostre passat. El jove director de cinema que vegi, Arnau Serra Nebot, m'ha fet l'honor de realitzar un petit tast, un curt recull, de fotografies incloses al llibre. N'hi ha més, moltes més de fotos del llibre, però no era possible parlar-les totes a la projecció que a continuació ens farà Arnau, al que vull donar les gràcies per la seva desinteressada col·laboració. Els que em coneixen saben que això del cinema, com ha dit en Miquel, sempre ha estat una altra de les meves passions. Per cert, Arnau, avui al matí, quan he anat al castell amb l'equip de crònica d'avui d'IB3 Televisió, la teva hagut significat que la notícia no era la meva persona, ni molt manco, sinó el llibre, les fotografies plasmades en el teu DVD i sobretot Cap de Pere, el meu poble, l'única raó de Berlostri. Ja que parlo de televisió, vull deixar palès el meu vot, crec que aleshores ja infructuós, la meva disconformitat amb el tancament de Televisió de Mallorca. Això sí que és una mala notícia, quina pena. Amic Biel Capó i altres companys que sou aquí, ho sento de cor. I no puc manco que vull dir el pròleg i les paraules d'obertura d'aquest acte a Llucià Siré Renyón, com també l'estudi introductori pel fet que de dràtis de la Universitat Joan Amé que no ha pogut assistir. Velles presentacions, però assegurada que per sempre quedaran al començament del llibre, i gràcies per les paraules de Joan i Llucià en vers de la meva persona. Comptin els dos amb el meu reconeixement. Abans d'acabar, no puc menys que agrair públicament a la meva estimada esposa Margalida i al meu fill Maria Antònia i Jaume la paciència i la consideració que els tres han tingut en mi i en les meves coralles d'escriure. Especialment a Margalida, la qual ja fa molt d'any que m'aguanta i ho assegur que és molt mal de comptar. I gràcies també al meu pare Jaume Melis, 92 anys, un entusiasta col·leccionista de publicacions, no li agrada que digui els anys, però bé, un entusiasta col·leccionista de publicacions, d'escrits, fotografies i cellers, a més de bon conseller en les meves dèries i a la meva germana Mari Germa pel seu suport. I ja cap, pensava que hauria de ser més breu. Tinc molt dels assistents. Quan tingueu en les vostres mans el llibre girant la llada cap enrere, fixeu-vos en la coberta del davant, en la portada. Es tracta d'un quadre d'un dels artistes més universals i de Cap de Pere, el pintor Jaume Mercat. Des de sempre he considerat que el municipi té en bé un deute, el qual fins aleshores ningú no ha sabut fer-li la deguda justícia. Mercant es mereixia molt més del poble que el va veure néixer. Aquesta pintura mostra en colors obscurs però llampants un paisatge visc des del castell fins a Carregat, passant pel Molins, Vilanova i part del litoral i la costa. El quadre són de tot un símbol d'una època que coincideix plenament amb allò que relata el llibre. Va oblidar aquesta portada de senzill homenatge al geni que fou Jaume Mercant, que en pau descansi. I res més, els ja nomenats i també cada un de vosaltres, amics i amigues que llegireu aquest llibre, gràcies, moltes gràcies a tots.